Acció. Avui farem la làmpada de lava i li posem una mica d'aigua. Després l'oli. Li fiquem una mica d'oli, no? Com veieu. I veiem que no s'ajunta. No s'ajunta. Ara agafem el colorant I n'estira una goteta. estira una gota. Sol una, Sol una, O dos? Una. I dos. Ara jo hi tiro una pastilleta. I com veieu, la tiro. I ara farem la làmpada de lava. I ara cada vegada... Es veu una làmpara. xulo! Mira, una làmpara. Això es pot fer a casa. Mira, i ara sí que es veu la làmpara. Es posa blau gràcies al colorant. I quan tens por, doncs mira, tens això i ja està. Però cuidau que les pastilles s'acaben. Ara ens espavilim. Adéu. Adéu, bon dia. Grup 2. Pasta per elefants. Acció. Us ensenyarem com es fa la pasta de dents per elefants. Primer posem una mica... A la primera. Posem 40... Para, que t'estàs pegant. Ara posarem dins d'aigua. Ups, m'he passat. Sí, no sabemos. Ja està? No la sabó. Ara això es barreja. I fiquem una punteta d'això, que ja crec que és massa. I així és com es fa la pasta de dents per elefant. Quarta Puigpedrós, làmpara de lava. Agafem un pot de vidre transparent i li posem aigua. Nosaltres a classe ficàvem l'oli i després ficàvem colorant, però perquè vagi més ràpid primer fiquem el colorant. Després fiquem el colorant. I ara posem l'oli. Ara una manera. Després
fiquem una mica de purpurina. I fiquem unes pastilles perquè després amb la llum pugui reaccionar. Ara fiquem una altra pastilla. Sí. Ara posem una altra pastilla. Anem al tap. I ho escalfem amb una llantera. Així és com es fa la làmpara de lava, sense lava. Sí, sense la tapa. Quarta Puigpedrós, experiment slime. Acció. Ara, primer de tot, ens presentarem. Jo soc la Greta. Jo soc la Clàudia. Jo soc la Maria. I jo soc l'Eva. I avui farem un slime, de manera que vam fer experiments. Primer agafem la cola. Fiquem una mica de cola en el tàper. No, una mica més. Ja, més o menys així, perquè podeu ficar la que vulgueu, perquè depèn de com si el voleu fer més gran o més petit. Després fiquem colorant. 5 o 6 gotes. Llavors, barregem. Es barreja. I queda del color que voleu. Ara es posa la maicena a poc I mentre es barreja. Sí. Ara, com ens ha passat que hem ficat molt poca cola, fiquem una mica més. Només una mica. Ja està. Vale. Ara només una miqueta de maicena. Ara, i costa una mica de remenar, però és qüestió de pressa. Ara li posem el detergent. I hem passat. I barregem. Fica. No és difícil. Hem de posar... tu. Ara necessitem només una mica de maicena. No. Perquè ens hem passat fiquem una miqueta de maicena i així ens quedarà millor. Bueno, ja està començant a fer, però es necessita barrejar més. Es necessita barrejar molt perquè així quedi ben pastós. I com podeu veure, si algun problema com de proporcions, en poses més del que creguis que li falta i llavors Fiquem una mica de pega. pega, no? Ara un altre cop, una mica de pega perquè quedi més diferent. Jo ficava pega és igual a just. perquè quedi més pastós i no se t'enganxa a les mans. Se us pega. Bueno, da igual. Maria, ja. Bueno, aquí Queda l'slime. Bueno, slime. Molt guai. Que no ens ha quedat del tot bé, però és molt guai. I si no
Bueno, nosaltres el problema que té és que si et queda bé, normalment es queda com que s'asseca més ràpid i si et queda així no pot ser un slime perquè se t'embruten totes les mans i bueno. És un slime. Segur que si ho intenteu sortirà molt bé. Depèn. Quart Puigpedrós experiment als bolquers. Hola, a mí Estefano, tengo 10 años. Hola, em dic Teresa Planes i tinc 9 anys. Hola, em dic Ramon i tinc 9 anys. Hola, em dic Gerard i tinc 10 anys. Sí. I farem l'experiment als polímers superabsorbents. Primer, obrir el boca. El bolquer. Els polímers absorbents semblen sal, però no ho són. I són verinosos. Fiquem els polímers absorbents en un pot. Els polímers absorbents poden absorbir 800 vegades més el seu pes. Ara, si agafem l'aigua i la posem amb els polímers superabsorbents, es va fer gran Es van inflant i poden fer com una... i per això els nens petits, quan es fan pipi per la nit, els polímers superabsorbents absorbeixen l'aigua, llavors s'inflen i el bebè pot dormir sense notar la pipi. Al cap d'una estona, Hem tret una miqueta d'aigua perquè ens hem passat i ens ha quedat molt tou i s'ha inflat una miqueta perquè hem posat molt poc i s'ha com posat com gel tou. algun voluntari Per tocar-lo? No, gràcies. Jo! Tou, I ha quedat com gel perquè l'aigua els polímers superabsorbents han absorbit l'aigua i s'han i s'ha fet quedat- grans i s'han quedat com gel tancat. Corte! Experiment de la Sol. Em dic Laia Carrillo. Em dic Joana. Em dic Helena. Em dic Aina. Avui us explicarem... Avui us ensenyarem a fer cristalls de sal. Ingredients per poder-ho fer. Sal. Aigua. Colorant alimentari. Una cullera. Fils i plastilina. I pals. Primer pas. Posar 2 dits d'aigua en un pot. Segon pas. No, espera, que ho hem de fer. Ai, clar. Vale. Però com ho posem 2 dits? Bueno, pues tu poses 2 dits així. Vale, aguanta. Si tens prou? 2 dits. Ja està. S'està caient. Segon pas. Ara tires la sal fins que l'aigua deixi d'absorbir. Ai. Va, ves tirant sal. Fins que deixes. Remena. També s'ha d'anar remenant. I s'ha d'anar remenant. Triga un rato, Va, tira des de... Ja no. És qüestió de pràctica. És que... Vale, ja. Gravant. Tercer.
Tercer pas. Fas 2 boles de plastelina i les enganxes a una a cada costat del pot. Quart pas. Enganxes un pal a cada tros de plastilina. No. Cinquè pas. A cada punta del pal lligues un fil... jo... Ja, però és molt llarg. També vull fer ara. És que queda igual. Oh. I les passes per... Que hòstia. Atenció. I ara posarem colorant de color blau. Però el fil ha de tocar l'aigua. Que si no, la l'hem liat. Quan has de tirar? Més o menys hauríem de tirar dos deixòncins, no? Dos deixòncins? No, més. Da igual. Tira un altre. Pues tres. Tira un altre. Vinga, cinc. Cinc, vinga. Tira un altre. És que també... No. Ara ho remenem un altre cop. No, jo. Bueno, llavors al cap d'una setmana, en teoria, ens hauria de sortir això. I això és un cristall. Són cristalls. I ara ja us hem ensenyat a fer els cristalls de sal. Adéu. Adéu. Mola experiment perfum. Hola, sóc el Jan. Jo el Nico. I jo el Marcel. I jo el Pep. Farem un perfum que ens van ensenyar experiments, que consisteix en ficar 65 mil·lilitres d'alcohol, 3 mil·lilitres d'oli essencial, 25 mil·lilitres d'aigua i 5 mil·lilitres de glicerina. i comencem per aigua. No, alcohol. Bueno, per alcohol. I fiquem 25 mil·lilitres. No, 25 no, 65. 25. Ara posarem l'aigua. Sí, perdó, la llicència. Per hora, això? Sí, la veritat. Com vas? Ja està. Ara fiquem... Nosaltres no hem ficat oli essencial perquè no tenim oli. En comptes d'oli essencial hem ficat vainilla, que també es pot ficar. I ara 25 mil·lilitres d'aigua. I ara només falta la glicerina. Jan, algú has de tirar. Jan, tira. Ara fiquem l'oli essencial que es barregi amb l'alcohol. I l'aigua, que també es barregi. I ara posarem la glicerina. En aquest pot perquè és més fàcil, és més petit. I és més petit per posar els mil·lilitres més petits. 5.
mentrestant això es va barrejant i ara fiquem la glicerina El pot on s'està barrejant tot. És natural que la vaig. I quan acabem ho barregem tot amb una galleta. o qualsevol cosa, una cullera també serveix tot. És només perquè les substàncies Es barregen es barregin. i faci un ou. Ara només cal ficar-lo en un pot i que... Ha d'estar un parell de setmanes. Sí, i després ja es pot fer servir per... Llavors tindríeu que ficar en un pot d'aquells i deixar-lo una setmana. Un pot com aquest. El lloc on per deixar el perfum i l'esprai. I ja està. Quart mola, experiments dels bolquers. Farem un experiment que es diu els bolquers. Que el fem la Paula, la Xènia, La Margot. I la Clara. necessitem aquests materials. L'aigua, unes tisores Un bolquer. i un pot. Transparent. I aquest és el procés. Primer agafem les tisores i tallem el bolquer. Però només la capa de sobre. Quan hem acabat, traiem el sal que té dins. Amb el polígon sal superabsorbent. sí, També hi ha com un cotó. Sí, que hi ha dintre. I ho traiem. Es diu superabsorbent perquè absorbeix l'aigua. Ara ho anem traient. Aquí tenim una mica. Aquí hi ha el cotó, però si traiem el cotó es troba com una mena de sal, que s'assembla a sal, però es diu polígon superabsorbent. Li hem de treure una mica de cotó perquè si no... N'hi ha moltes capes i a la de sota tot n'hi ha la sal. Però, que si us fixeu, pues, s'assembla molt a la sal, sí. sí. També cau una mica de cotó, però És després hem petita com la sal després hem de i és treure de el color cotó. blanc com la sal. Llavors, ara posem això Quan ja hem en tret el el pot. cotó, el deixem en una banda. El posem dins del pot aquest. Llavors, amb... Deixem Llavors que deixem- caigui. deixem que caigui en el pot. Quan ja ha caigut tot, pues, Ho deixem. afegim una mica d'aigua. Sí. I ara veurem com aquesta Absorbeix. mena de sal ho absorbeix. I ho anem tirant a poc a poc perquè és possible que no ho Sí, absorbeixi. I ho va absorbent, però si ho tirem tot alhora... doncs Ja no veieu absorbeix. que ha absorbit tota l'aigua, ja no. I a poc ho va absorbent més. I també que a poc a poc anem posant més aigua. I és una massa molt gustosa, és com la gelatina. Ja veieu una el mica. procés. Però sembla I que va pujant. Sí, sembla que pugi, però és perquè Cada com el cop polígon es fa més absorbim gran més. perquè ha absorbit més absorbim l'aigua. més. Sí. I a poc anem posant Però aigua. si poses i molta es va fent més gota, gran. no absorbeix perquè ja ha absorbit massa. I aquest és el Sí, i esperem que us agradi. Sí. Classe, la Mona
Classe la mola, experiment làmpara de lava, acció. Hola, ara us explicarem com fer la làmpara de lava. Necessitem un pot de vidre, una llanterna, colorant, oli de girassol, 2 pastilles efervescents, Aigua i purpurina. poses aigua en un pot i després oli. Poses colorant. Poses colorant i esperes. Encara no. Poses colorant i esperes. També posa purpurina. Després poses les pastilles. Poses a sota la llanterna. I així tenim la nostra làmpara de lava. Anna, Flor i Flor. Classe La Mola, experiment pasta de dents per a elefants. L'experiment pasta de dents de la fa es fa amb aigua oxigenada, aire i un potassi, aigua i una vareta. Primer es fica l'aigua, primer fiquem 20 mil·lilitres d'aigua. Després hi fiquem un rajolinet de sabó. I ara barregem. Després de barrejar-ho, hi fiquem 40 mil·lilitres d'aigua oxigenada. Llavors, ajuntem l'aigua oxigenada amb l'aigua i el sabó. I finalment fiquem el iodur potassi. Però abans remenem un altre cop. I després de remenar, fiquem el iodur potassi i esperem. És una reacció exotèrmica, així que produeix calor. Fet per Ivan, Héctor, Leo i l'Adrià. Quart, La Mola, el foc que no crem. Luca Gatnau, Marc Casas, Bruno Costan i Òscar Torrelles. Bueno, començarem, que barrejarem aquí el que ho té preparat el Luca, posarà l'aigua aquí. 250 mil·lilitres i després posarem 150 mil·lilitres d'alcohol i ho posarem aquí. Després hi ficarem una mica de sal i ho barrejarem. La sal és perquè doni color. Però la sal també és que doni color. Però que m'ho va dir no. Vale, ja està. Ja està, vinga. I ara l'Òscar ho superarà. No, la sal. Jo fico la sal. barregen. Ara el Marc tirarà l'alcohol. Què fas?
Ara el Luc agafarà una cullera de sal i la tirarà. I remenarà una mica. Remenarà, si us prepareu aquí. Sí? Així es veu, aquí. Es veu? I ara ho sucarem, encendrem el paper. No, una mica més. No, així està. Així està. Doncs ara aguanta-ho aquí. Una mica més. I... Ui, que falta això. És que això és una... Sí, pots fer! S'ha encès, però s'ha apagat. Ara, espera. S'ha acabat. Ui, ja veieu un -1. Tio. No, que costa molt. Maria, ja, senta. Ja no s'encès. Ja està. No, només surt fum. Torna-ho a sucar. No, és el foc. caca. És el foc Que sí, crema. que no crema. L'aigua. Què fas? Va, Bruno. No pot ser. Pots fer una mica de força? Ara ja està. És digne. No, però ha de passar això. Que asco. Amb la barreja de l'aigua i l'alcohol i la sal hem aconseguit que es junti i que faci, o sigui, com absorbeix l'aigua L'aigua... absorbeix, però igualment l'aigua si tires aigua al foc s'apaga el foc. Per això s'encén però sense foc. L'ou fluorescent, quart la moda. Acció. Maria. Nieleti. Bueno, aquí tenim farem un ou fluorescent i aquí tenim, que s'infla. Aquí tenim una barreta fluorescent que està aquí a dintre, si la veieu. A l'ou, que és la part protagonista, tenim la gerra, una gerra on ficarem dintre l'ou i el vinagre. I començarem ficant l'ou i després hem de ficar vinagre que cobreixi tot l'ou. Fiquem així fins... Una mica més. Mira, si aneu mirant per aquí, espera, si mireu per aquí, ja s'està cobrint tot l'ou. Una mica més i ja estarem. Ara ficarem la barreta fluorescent a dintre perquè el que farà a l'ou... Espera, que finta. Doncs mira, ficarem la barreta fluorescent, llavors ha d'estar 24 hores així, llavors el dia següent, que serà un dia 24 hores, el dia següent aquest ou s'haurà tret la closca i tot el vinagre que hi ha s'haurà ficat a dintre, més la barreta fluorescent. I ara tenim... Espereu. Mira, per aquí, si veieu. I aquí tenim un ou que ja l'havíem preparat un dia abans per ensenyar-vos el que anava a fer. Mira, aquí tenim l'ou. Que ja s'ha estovat, s'ha posat, està més gran. Està una mica negre, però està una mica així. I ara Us ensenyarem com... amb llum ultravioleta
I aquí veureu com està fluorescent. Bueno, potser el Mauri, el professor, Es va es va oblidar de ficar la barreta fluorescent. Però si passa les 24 hores amb la barreta fluorescent a dins, doncs L'ou quedaria d'aquest color. sí, així. I, mira, clar, com el vinagre tenia que cobrir l'ou, aquí es veu molt bé perquè que l'ou està per sobre del vinagre, perquè en teoria tindria que estar sota. I si veieu aquest ou, el que ha passat, com us diu, aquí a dins té el vinagre, i això més o menys és... O sigui, quan ha tret la closca ha deixat com una pell, perquè quan fem ou dur, quan traiem la closca a vegades ens queda com una pell que hi ha a l'ou, doncs aquella pell és com aquesta capa d'aquí, i llavors, com veieu, està una mica així que s'està desfent, i a dintre, no es veu, però a dintre està tot ple de vinagre i en teoria tindria que haver-hi la barreta.